La Facultat d'Economia de la Universitat de València ha otorgat els premis extraordinaris que s'entreguen cada any als alumnes amb millor expedient acadèmic de la facultat. Aquest acte, celebrat a la Biblioteca Gregori Mayans, suposa un reconeixement a l'esforç dels alumnes que han tingut una trajectòria acadèmica brillant dins dels estudis impartits al centre. Una mena, una sort de reconeixement d'aquelles persones, d'aquells estudiants que han tingut una trajectòria acadèmica brillant. I jo crec que en aquests moments que s'està parlant molt del reconeixement del talent, del reconeixement de l'esforç, cal fer actes com este on es doni públicament aquest reconeixement. 20 han sigut els alumnes premiats en les diferents titulacions. Economia, Administració i Direcció d'Empreses, Ciències Actuarials i Financeres, Investigació i Tècniques de Mercat, Ciències Empresarials i Turisme. Aquest guardó es acredita com als millors alumnes de la seva titulació al curs acadèmic 2008-2009. Per a nosaltres és una alegria poder dir que tenim molt bons estudiants, mereixedors d'aquests premis, i que la nostra facultat complís la tasca d'oferir una formació completa i de qualitat que permet als nostres estudiants competir en qualsevol àmbit, ja sigui nacional o internacional. Els premiats, en veu del seu representant, agraïren amb un emotiu discurs el seu pas per a la facultat i el recolzament de tots aquells que els han acompanyat en els seus anys de carrera. Però lo que hemos aprendido aquí durante estos 5 años va a ser nuestro compañero de viaje durante el resto de nuestras vidas. Y hoy, más que nunca, la gente que estamos aquí, tenemos que aprovechar todo lo que hemos aprendido al máximo. La situación actual debe de ser una oportunidad para toda la gente que hoy nos encontramos aquí. Muchos lo pueden ver como una dificultad, que también lo es. Pero es el momento de pensar en el futuro y de pensar en cómo podemos colaborar todos y cada uno de nosotros.